Hola, veus, avui destaquem que una dona d'uns 20 anys ha mort aquesta tarda a l'Hospital Arnau de Vilanova on havia ingressat ferida d'arma de foc. El tiroteig s'ha produït cap a 3:15 de la tarda en ple carrer Júpiter del barri de la Mariola. Els fets s'han originat arran d'una disputa entre famílies. La investigació apunta que la parella de la jove, un home de 32 anys, hauria disparat la víctima i posteriorment s'ha intentat suïcidar disparant-se al pit, motiu pel qual es troba hospitalitzat. Els Mossos d'Esquadra han hagut de desplegar un ampli dispositiu de seguretat a l'Hospital Arnau de Vilanova per impedir que les famílies de la parella es barallessin, ja que al trobar-se a urgències s'han increpat. La policia autonòmica ha obert una investigació per aclarir les causes del tiroteig. D'altra banda, l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, ha condemnat l'agressió a través del seu compte de Twitter, apuntant al mòbil masclista. Ros ha convocat a la ciutadania a un acte de rebuig a la violència de gènere aquest dimarts a les 12 del migdia a plaça Pairia. Res més, veus, moltes gràcies per la vostra atenció. Fins la propera.